Aquest dimecres, dia 30, és el dia escollit per recordar tot el món que tots plegats hem d'estar en contra de la violència. És una obvietat en un món civilitzat i una de les principals desgràcies que han influït al llarg de tots els temps. Malauradament, la violència radica en el més profund dels nostres instints i es fa difícil, de vegades, que els nostres sentiments o inclús comportaments es lliurin d'aquesta lacra ancestral. La violència que podem exercir inconscientment o intencionadament té, però, moltes cares. En la societat moderna, la violència es pot manifestar no necessàriament de forma física, sinó també amb subtilesa. I la vida, en les nostres relacions, també ha sofisticat l'expressió d'una altra violència en moments no desitjats, fins i tot amb les persones que en són més properes. Un dia, doncs, per recordar que podem ser millors i de ben segur que és possible. Avui, un dia més, us hem d'agrair que ens hàgiu deixat entrar a casa vostra. Fins ara mateix. Dissabte, dia 2 de febrer, l'Església celebra la Jornada per a la Vida Consagrada. La celebració, Festa de la Candelera, tindrà lloc enguany a la parròquia del Mercadal de Girona a les 7 de la tarda. Per parlar del sentit d'aquesta jornada, ens visita la Carme Feliu. Ella és operària parroquial. Benvinguda, Carme. Moltes gràcies, bona tarda. Té sentit la vida consagrada avui en dia? Evidentment que jo t'he de dir que sí, que té sentit, no? I deixa'm que comenci amb dos textos de l'Evangeli, un de Marc, que és el que encapçala una mica el nostre carisma, que és aneu per tot el món i prediqueu la bona nova de l'Evangeli a tota la humanitat, i l'altre és de Mateu, que és la collita és abundant i els segadors són pocs. Per tant, l'Evangeli ens convida a estar a mig del món, a consagrar-nos, a predicar la bona nova. I penso que l'Església o la societat necessita homes i dones que visquin amb radicalitat aquest compromís baptismal. Llavors, doncs, la vida consagrada és un d'aquests camins que et convida a viure amb radicalitat. Per tant, consagrar-se a Déu entén que implica una forma de vida concreta en la missió potser que cadascú té, no?, en el món, dins la societat, no? Sí. A veure, consagrar-se vol dir gastar la vida per Déu, no?, per ell mateix, donant-se als altres, gastar, doncs, sense escatimar ni estalviar res de tot el que nosaltres som. El nostre temps, el nostre ésser ha d'anar cap als altres. Hem d'oblidar el nostre ego i pensar en les altres persones. Penso que aquesta és una mica la missió que tenim nosaltres encomanada. Consagrar-se a Déu, en definitiva, és servir als altres. Servir que és el missatge, altres, sí. Però servir-la al 100%. Servir al 100%. Consagres la teva vida, en tot cas, a Déu, que vol dir servir als altres, perquè Déu i és penso, això. Sí, i penso que en aquest moment, en què la societat, malauradament, doncs, tot el que és el fet religiós, doncs, s'hi tira una mica d'esquena, sí. Necessita testimonis, sobretot testimonis, sobretot gent que amb el seu exemple doni aquest testimoni d'evangeli, d'amor de Déu a les persones. Les paraules ara, els grans ensenyaments, estan... Testimoniatge. El testimoniatge és el més important. En aquest moment és el que compta, sí. El testimoniatge. Sí, sí, sí. Una persona decideix consagrar-se a Déu i després escull l'activitat més apropiada, segons el seu carisma, o bé a través de l'activitat que ella realitza es consagra a Déu, o decideix consagrar-se a Déu? A veure, no és una decisió, és una crida que et fa i és la resposta a aquesta crida d'amor de Déu, no? Penso que cada persona té la seva manera arriba de diferents maneres, no? Hi ha moltes maneres. Clar que seria el més important o primordial seria que una persona pogués conèixer un ventall molt ampli de diferents maneres de consagrar-se en el món i a partir d'aquí, doncs, pogués escollir. El que passa que jo crec que no ets tu qui escull, és Déu que et va portant per el camí i et marca quin és el que tu pots donar més.
no? Penso que és i aquesta. I el cas de la Carme Feliu, que ens visita avui, el cas de la quin la ha estat? Feliu. En teu cas, quin ha estat? A veure, jo, la veritat és que he de dir que vaig néixer en un clima familiar cristià i que, per tant, el primera mostra d'amor de Déu, doncs, la vaig sentir en dintre família. La meva família. Després vaig tenir la sort, doncs, de poder anar a l'escola primer a la Divina Providència de les Monges i després, doncs, a l'escola a casa nostra, on encara estic. Sí, perquè vosaltres porteu el col·legi de casa nostra, sí, no? Sí, des de l'any 67 a Banyoles, doncs, hi ha l'escola a casa nostra. I llavors, doncs, allà, doncs, bé, les operàries ens oferien colònies, ens oferien extraescolars, ens oferien també convivències a l'estiu. Llavors aquí, mica en mica, doncs, bueno, vas veient, doncs, que vas coneixent més a Déu i vas veient aquesta crida d'amor que et pot fer, no? I va ser en una de les convivències aquestes a Lourdes, davant de la Mare de Déu, on vaig sentir una mica aquesta crida, sotregada, sí, i llavors, sí, doncs, evidentment, vaig demanar un acompanyament, se'm va fer aquest acompanyament, vaig anar coneixent, doncs, l'interior, les persones que vivien en aquell moment a Banyoles, persones que havien conegut a Magdalena Olina, moltes d'elles, i el seu entusiasme, la seva donació total, el seu servei, el seu donar-se a tota hora i sempre, doncs, captiva, això és el que em va... Concretament. Sí, i llavors, doncs, mira, aquí estic. El lema d'enguany, ja per acabar, és signe viu de la presència de Crist ressuscitat en el món. Com és la presència de Déu a través vostra, dels religiosos i religioses, no? Que consagren la seva vida a Déu, no? A veure, en el cas nostre, doncs, Magdalena Olina vetllava molt per les famílies. Llavors, doncs, la família és un dels punts febles que nosaltres, doncs, hi dediquem potser més esforços, no? Per tant, aquesta presència enmig de la família, tota la família, pares, mares, avis, infants, joves, doncs, és potser el camí, doncs, en aquest moment estem treballant més directament, no? A Banyoles, doncs, tenim l'escola que ens permet fer aquest treball amb totes les famílies, el dia a dia, el frec a frec, doncs veuen el nostre testimoni, com he dit abans, no calen paraules, el nostre testimoniatge, la nostra manera d'estar, de rebre, d'acollir a la mainada els joves, d'estar amb els pares, amb els avis, penso que és el que val, no? Aquí a Girona tenim la clínica Bofill, doncs, que també, doncs, l'acompanyament a aquestes famílies, doncs, que pateixen per la malaltia d'algun familiar o que tenen el goig de celebrar el naixement d'una criatura, doncs, l'estar al costat d'aquesta joia, d'aquesta tristesa, és una altra manera, doncs, de ser presència viva en la... Perquè Déu està amb les famílies, Déu està amb els malalts, Déu està amb els que pateixen... Déu està en tot. I la parròquia, evidentment, i que Banyoles... a la parròquia també és molt important. Col·laborem moltíssim amb les tasques parroquials, que es fa a l'església, no? És veure en el rostre de tothom el Senyor. El Senyor. I a partir d'aquí ajudar-lo, servir-lo amb un somriure o amb un cop a l'esquena. Evidentment que l'amor de Crist és l'amor que tu contagies, exacte, no? L'amor que tu contagies. No és un amor, doncs, humà, no? Sinó que intentes... I és molt important el que has dit perquè el testimoniatge i la presència amb el carisma que teniu cadascú és el que, en tot cas, interpel·la la gent, no? Aquesta persona... Per què fa això i és feliç i dedica tota la seva vida a això? Sí, en tot cas, qüestiona, després surt el que surt, i l'esperit sabrà, però d'alguna forma és el testimoniatge el que compta de cara a la gent. No, i a més, Magdalena Olina, doncs, el seu objectiu era estar enmig del món, no? Per això Institut Secular, perquè és estar enmig del món, ser llevat a la massa, no? Per ajudar a créixer, doncs, a evangelitzar a la humanitat, a les persones que tenim. Doncs, Carme, moltes gràcies per haver vingut a parlar de la vida consagrada, perquè el proper dissabte, dia 2 de febrer, la Candelera, celebrem la jornada per la vida consagrada. Els esperem a la parròquia del Mercadal de Girona a les 7 de la tarda, si volen compartir amb les comunitats de religiosos i religioses de la nostra diòcesi aquesta jornada. Instituts de vida consagrada. Instituts de vida consagrada. Moltes gràcies i ens veiem dintre de 7 dies. L'actualitat d'avui passa per les notícies que us hem preparat. 153 persones del moviment Vida Creixent van assistir el dimecres 16 de gener a la trobada de formació que va tenir lloc a la Casa d'Espiritualitat Santa Helena de Solius. La conferència a càrrec de mossèn Josep Gispert, rector de Roses, va tenir com a referent l'any de la fe, sota quatre aspectes: la fe creguda, viscuda, resada i celebrada.
L'Eucaristia va ser presidida per mossèn Esteve Sureda, vicari episcopal, acompanyat de mossèn Ramon Uller, conciliari, mossèn Josep Gispert, mossèn Josep Caselles i el diaca mossèn Miquel Figuerola. A la tarda, el president Pere Canaleta i el tresorer van dirigir-se als assistents explicant les accions que resten fins a final de curs i l'estat de comptes. La Delegació Episcopal d'Ecumenisme va promoure el passat 17 de gener una pregària per la unitat dels cristians de Girona, que es va celebrar a l'Església de Santa Susana del Mercadal. Mossèn Joan Busquets, exdegà de la Facultat de Teologia de Catalunya, va fer un breu recorregut pel moviment ecumènic, encetat fa justament un segle. Seguidament, una petita coral ortodoxa va entonar l'himne vesprà a Jesucrist, llum del món, i es va fer tres lectures bíbliques. També es va cantar el Jo crec en vós i es van realitzar sis intencions de pregària centrades en l'ecumenisme. Per finalitzar amb el Pare Nostre en versió ecumènica i el cant Un sol Senyor, una sola fe, un sol baptisme, un sol Déu i Pare. El dia 20 de desembre es va signar davant el notari el contracte de donació del monestir de Santa Clara de Fortià per part de la comunitat de Clarisses cap a la Fundació Acollida i Esperança. Culmina així un procés que va començar l'any enrere amb les primeres converses fins a tancar l'acord de donació que contempla la continuïtat de les germanes Clarisses dins del monestir i, per altra banda, un millor aprofitament de la finca, de les seves instal·lacions i terrenys. Acollida i Esperança és una fundació canònica amb més de 20 anys d'història dedicats a l'acció social i més concretament a l'atenció i a la cura de persones que pateixen exclusió social i que han anat obrint i gestionant serveis socioeducatius i sociolaborals. Des de la Delegació de Pastoral Familiar fan saber que ja es poden realitzar les inscripcions per la segona jornada diocesana de la família, que tindrà lloc el proper diumenge 24 de febrer al Col·legi Germans Maristes de Girona. El lema d'enguany és viure i comunicar l'Evangeli. La trobada començarà a 9:15 del matí i finalitzarà a les 5 de la tarda. I això és tot el que us podem explicar en l'actualitat del programa d'avui. Comptem amb vosaltres la propera setmana. Adéu-siau. Aquest és el memoràndum del dia. El dia 28 celebrem l'onomàstica de Sant Tomàs d'Aquino, patró dels estudiants i dels teòlegs, també del doctor Angelic de la Congregació dels Dominicans. El 29 és Sant Pere Nolasc, fundador de l'Ordre de la Mercè. El Dia Mundial contra la Violència es recorda el dia 30 i és el dia de Santa Martina. El 31, un dia molt especial, Sant Joan Bosco, fundador dels Salesians i patró de la cinematografia. Aigua de gener omple botes i graner i la pica de l'oli també. Encetem el mes de febrer amb el dia 1, és Santa Brígida d'Irlanda o de Kildare. El dia 2 celebrem un dia molt dens, la presentació del Senyor o la purificació de la Mare de Déu. La Mare de Déu de la Candela, que és la patrona de la ciutat de Valls i dels professionals electricistes, i l'Estela Marís, també Santa Joana de l'Estonac. El dia 3 és Sant Blai, bisbe, i Sant Anscari, conegut com Òscar, que també és bisbe. Avui febrer, demà Candeler i Sant Blai el darrer. Aquests dies hem celebrat la festa de Sant Francesc de Sales, el patró dels periodistes. Per tant, avui permeteu-me aquesta petita reflexió entorn una mica del món de la informació. Vivim aquests dies uns dies molt convulsos, de notícies, de desinformacions, de crítiques, d'acusacions. Per tant, també ens hem de reflexionar com informem, com diem les coses. És bo, doncs, que en aquest dir les coses sigui fetes també amb un gest de generositat, de dir la veritat, de dir allò que ha passat, no inventar-nos coses, no dir el que no és, no dir el que jo crec o jo penso, sinó que la informació ha de ser sempre el resultat d'una investigació, el resultat d'una cosa verídica, verificada. Aquests dies, doncs, els periodistes ho hem celebrat, la festa del nostre patró. També és des d'aquí que a mi de vida ens hi afegim i volem que aquest nostre informatiu sigui aquest resultat d'unes notícies fresques, divertides, però al mateix temps també honestes i en veritat.
Hola, nois i noies. Aquest any, un any nou, any 2013, amb projectes nous. Espero que comenceu aquest amb molta energia, com el nostre company, en Joan Morales, que avui ens acompanya. Ja ens va comentar en què consisteix el curs Alfa, però avui, com s'inicia l'any, s'inicia aquest curs, tota una novetat en el nostre bisbat. Benvingut, Joan. Gràcies, Gustau, per haver-nos convidat. Doncs sí, avui vinc amb la il·lusió de presentar-vos el que són els cursos Alfa. Els cursos Alfa, com ja dius, els vaig presentar. Aviam, fent un resum ràpid, és una presentació del cristianisme per a gent allunyada i sobretot anem dirigits amb els universitaris. O sigui, busquem una franja d'edat entre 18 i 35 anys. Si hi ha algun universitari de 40 també hi entra, eh? No hi ha cap problema. Llavors, bueno, l'equip el formem 9 persones i estem molt il·lusionats en dur en terme aquest camí, no? Que el vam fer una prova l'any passat i aquest any doncs el tirarem endavant. Quan serà la primera sessió? Sí, doncs mira, la primera sessió, que aquesta no l'he acabat de dir, la primera sessió és una sessió introductòria. I la sessió introductòria serà l'11 de febrer a 9:15 al Casal Bisbe Casal Cartanyà. Llavors, allà tenim un ponent que ens vindrà a fer una xerrada, que és una persona cristiana que treballa, en Santi Pérez, que viu a Caldes de Malavella, i és un senyor doncs, que, bueno, que amb el seu dia a dia doncs, la fe l'ajuda i l'acompanya i col·labora puntualment quan pot amb la parròquia. I llavors, la idea és que la gent que vagi allà, els ateus, els agnòstics, sobretot anem dirigits a aquesta gent, ateus, agnòstics, els companys que tinguin, per exemple, els cristians que estan a la universitat tenen un company que no saben com parlar-li de la fe, que tant en tant li diuen, ostres, i com és que tu vas a missa? O com és que això no ho entenc? Com és que, per exemple, jo què sé, parlem de l'abort i dius, estàs en contra de l'abort i ja en parlem d'anar a sortir cap de setmana, no sé, i tu et portes bé, acompanyes aquell a casa seu perquè està sol, o has perdonat aquella persona que t'ha ofès. Allò que crea interrogants als companys de curs i que el mateix que t'he fet no sap quines eines dir, ostres, m'agradaria explicar-te, però com que he fet la catequesi, doncs vull oferir-te alguna cosa, però no sé com, el bisbat ofereix aquest cursos Alfa. Però és molt interessant que tota la gent que ens miri, si és la mare d'un fill que és universitari, si el teu fill penses que li pot interessar aquestes xerrades, sobretot que ho diguin, que no... És el nostre missatge, la nostra il·lusió és transmetre el missatge cristià. I sí. Hem trobat aquesta eina que ja està feta. I la primera és això, per això bé, aquesta persona que vindrà a engrescar els que vinguin a escoltar-lo. I després hi haurà 4 sessions més. L'altra sessió serà parlar sobre la importància de Jesucrist. Després, com puc tenir fe, un cop he vist que Jesús és important, com puc tenir fe, com pregar, com llegir la Bíblia. Després és important fer un cap de setmana de l'Esperit Sant, que el que es tracta és de fer una convivència amb tots els que hem format pinya durant tots els dilluns, perquè això no ho hem dit, però és cada dilluns es faran aquestes xerrades. Les dates exactes, els sabeu? Sí, bueno, l'important és el primer dia, l'11 de febrer. La resta encara no estan. La resta sí, van successivament, perquè entenem que fer-ho espigallat la gent es dispersa. En canvi, si tenen consciència de que, mira, el dilluns al vespre em vaig a sopar amb aquesta gent que tenim aquesta trobada, es va seguint. Després, sobretot, animar la gent que vagi el primer... Ens enganxarem la Setmana Santa pel mig, per tant ens partirà una mica, però després tornarem a reprendre. Molt bé. Sí, sí. I les últimes xerrades, això, com puc tenir... O sigui, com mantenir-me ferm amb la fe, no? Amb els vaivents de... Tens la flama de la fe, però si no es cuida, com tot, com l'amor a casa, no? S'ha d'anar treballant, no es pot... Per casualitat, no... Seríem una mica salvatges i no arribaríem al missatge de Crist, no? I, bueno, bàsicament seria això, els cursos Alfa. L'estructura, que la repeteixo per si no se'n recorda la gent de l'altra vegada, doncs era que farem primer un sopar, que és una cosa una mica estranya, fem 3 quarts d'hora de sopar, una xerradeta de mitja hora,
i després debats en petit grup, que creiem que és un punt que ens va agradar molt, perquè és aquell punt que l'Església diu el seu missatge i la gent pot interaccionar i parlar amb un altre, de dir, escolta, doncs jo no estic d'acord amb aquest punt de que Jesucrist és important, doncs no, era un farsant, i l'altre podrà respondre, doncs poder sí o poder no, però almenys s'ho preguntaran, és un espai de diàleg, de creixement. De diàleg i reflexió, o sigui, obert als nostres amics i amigues, que a vegades, doncs això, no, com deies, que tenim la dificultat a expressar el missatge, doncs en allà, sense embuts, no? Podem parlar clar i català i, escolta, sí, sí, sí. Ell dir-ho d'una manera i nosaltres intentar contestar i tindrem algú que ens ajudi o que ajudi. Correcte, a més, hi ha uns moderadors que la seva missió és que la gent parli. I és interessant també que al costat del moderador hi ha una persona que prega, perquè és important també la pregària, no? No som aliens, o sigui, no és una labor de Déu, això. I després es fa, hi ha aquesta persona que prega i de tant en tant intervé, doncs està allà al costat pregant. I el que dona joc, l'única seva missió, és fer sortir preguntes. O sigui, no es tracta, el que s'havia de dir ja s'ha dit amb la xerrada. I la gent, si vol dir les bestieses del Sado en campanar, amb tota la tranquil·litat que la digui. Fantàstic. I se l'escoltarà i serà acollit, perquè en aquest sentit les opinions de les persones no es poden censurar, són les que són i ja està. Un pot pensar que estan equivocades o no, però l'Alfa ens dona aquesta oportunitat i l'experiència ha demostrat que ha funcionat en altres llocs i per això estem molt, molt motivats en aquest sentit. D'acord, doncs ens convidareu, suposo, a tots i totes en aquest sopar sí. Inicial i esperem, perquè és aconsellable, que la gent segueixi el curs, no? Per acabar de digerir sí. I entendre. I també els acompanyants, que no hem dit, també el primer dia poden venir tots els acompanyants, o sigui, és obert a tots els joves que hem dit que han de ser joves, que vinguin. El primer dia també el sopar serà gratuït, també serà com una mica de reclam perquè la gent vingui, però el més important és que la gent pugui sentir aquella veu i digui, poder m'interessa, i si hem aconseguit això, aconseguirem que s'avanci. I els acompanyants que ja tinguin fe i tot, també se'ls ofereix el fer els petits grups, un petit grup de gent més practicant, que digui, ostres, parlant del tema de Jesús, sí, sí, va, aviam, compartim, aviam, quina experiència que li ha donat, i segurament moltes vegades ens ha passat, la gent que estem en grups, de sentir allò que ens ha dit l'altre i ens ha enriquit, i ens ha servit per la vida del dia a dia. I és l'esperança que tenim. Fantàstic. Doncs ja ho sabeu, un mecanisme més, una eina que tenim els joves, el bisbat, per poder apropar els nostres amics i amigues i, a més, doncs, ajudar-nos nosaltres mateixos a continuar amb la vida que tenim. Moltes gràcies per la vostra atenció. Gràcies, Joan. Gràcies. I esperem l'11 veure'ns uns quants en allà. Una abraçada. Seglar, membre de l'Església que no pertany al clergat. El paper dels seglars dins l'Església es va potenciar des del Concili Vaticà II. Encíclica, carta o document que el Papa dirigeix a tots els bisbes i per extensió a tots els fidels per tal d'orientar sobre temes de fe i costums. Les encícliques solen estar encapçalades en llatí. El mes vinent, el dia 24 de febrer, tenim la segona trobada de les famílies organitzada per el nostre bisbat. Per això avui, un mes vista ja pràcticament d'aquesta trobada, en volem parlar-ne, volem presentar-la i una mica el sentit d'aquesta trobada. Tenim aquí la Mercè Mola, que és membre de l'equip de pastoral familiar del nostre bisbat. Benvinguda, Maria Mercè, a aquest nostre espai. I la primera cosa que hem de preguntar és una mica el perquè d'aquesta trobada de les famílies. Des de Pastoral Familiar vam veure la necessitat d'oferir un espai especial a les famílies que tothom s'hi sentís involucrat. Llavors en vam estar parlant amb el senyor bisbe i d'aquí va sortir, doncs, ja l'any passat que vam fer la primera jornada de la família, que la vam fer també en el Col·legi dels Maristes, que tenen molt d'espai, un teatre molt gran, va haver-hi un gran menjador i va ser, doncs, la nostra llançada, no?, i s'hi va involucrar tot el bisbat i estem contents perquè la cosa va funcionar molt bé, va venir molta gent, tothom va tenir la possibilitat de parlar, d'explicar les seves inquietuds,
els nanos petits, més grans, van haver-hi tallers per les diferents edats. Sí. Llavors, per això, doncs, continuem la nostra tasca, doncs, de que les famílies se sentin acollides pel bisbat. Per tant, tu valores molt positivament, suposo, la trobada de l'any passat, no? Sí, sí, i llavors sí. Aquesta implicació també de moltes famílies i que venien, suposo, a buscar-hi també una mica de suport, perquè en aquest sí. temps que diem que de tantes crisis, doncs potser també la família està, entre cometes, en crisi, no? Sí, tots sabem que la família està en crisi, però la resposta de les famílies, com que va ser molt interessant i ens han demanat, no? Quan ens tornarem a trobar? Quan ens tornarem a trobar? Anem a poc, un cop l'any de moment. Després veurem si la cosa pot anar d'una altra manera, però doncs, l'oferta en principi és un cop l'any i d'aquesta manera doncs, anar fent uns lligams entre famílies i la idea és no només Girona ciutat o Girona i voltants, sinó que això sigui a nivell diocesà. No? M'interessa que vinguin les famílies de Girona, però també que puguin participar-hi de totes les contrades, de totes les arxiprestats, perquè sigui una manera doncs, d'anar fent xarxa. De xarxa a tot arreu. I a tot. I llavors, entrant una mica aquesta programació, una mica aquest any, com està prevista aquesta trobada? Hem dit que seria els maristes el 24 de febrer, no? Sí, serà els maristes el dia 24 de febrer, que és un diumenge, sí. que la majoria doncs, estem alliberats, sí. i una mica, doncs, fent una continuació del que vam fer l'any passat, volem ja introduir-nos en el tema de la fe. Estem en l'any de la fe. Sí. Llavors, aquest any l'hem titulat Viure i comunicar l'Evangeli. Que la família doncs, sigui aquesta comunicadora, aquesta donadora de fe, també. Aquesta no? església domèstica, per dir-ho d'alguna manera. No? El primer lloc on ressona, també. On ha de començar sí. no? la fe de, sí. dels infants i on també s'ha de viure la fe, no? En quant doncs, a la família que per nosaltres són els fills, els pares i els avis i, doncs, i tot l'entorn immediat. No? Sí, clar, sí. Llavors doncs, farem això, començarem allà a les 9:15 i el primer que farem serà, doncs, bueno, a part de la benvinguda del senyor bisbe, sí. hi haurà una conferència, en aquest any hem convidat el pare Enric Puig, un jesuïta especialista en temes d'esplai i d'educació de joves, que ens parlarà d'aquest doncs, tema, de viure i comunicar l'Evangeli doncs, en els joves, en general en la família. A la família, en l'àmbit de la família aquest. Després això, no? hi haurà tallers. Sí. I aquest any, a diferència de l'any passat, per no els farem, cadascú, doncs, d'alguna manera, segons els fills que té. Qui té mainada, doncs, petits, doncs, hi haurà un taller per pares, doncs, mainada petita, per adolescents, per joves, i un altre tipus de taller que serà per pares amb fills amb dificultats, amb minusvalies, problemes especials, pares que tinguin, doncs, un tipus de dificultats. Hi haurà, en principi, 7 tallers diferents. Els pares, evidentment, podran. Volem que vinguin amb els fills, sí, que això és el que ens interessa, que els fills també s'involucrin a la vida diocesana, i hi hauran també tallers especials pels infants, pels nens i pels joves i adolescents també. Hi haurà llar d'infants, de 0 doncs, fins a 3-4 anys, i els tindrem repartits, tindrem persones que se'n cuidaran i els faran doncs, jugar a partir doncs, també del tema que tractaran els pares. Llavors doncs, tindrem un taller per als nens, ja diguéssim, educació primària per entendre'ns una mica tots. Llavors tindrem un altre taller per als adolescents, que ho hem encarregat doncs, a la delegació de joves. I llavors, d'alguna manera, els més grans doncs, seran una mica els que ens ajudaran a tirar una mica endavant tots aquests tallers dels més petits. Sí, després hi haurà un dinar tots plegats, i a la tarda, després, abans de dinar, hi haurà una eucaristia, on hi haurà el senyor bisbe, i podrà, doncs, tots hi podrem participar, i a la tarda tindrem una estrena aquí a Girona, que serà un documental en 3D que es titula Jo crec, que ja l'han estrenat a Barcelona i sembla ser que ha tingut molt d'èxit, que a tothom li ha agradat moltíssim. Doncs tindrem l'oportunitat de posar-nos les ulleres de tercera dimensió. Sí, i veure-ho més bé, no? Això mateix. També de sobre la nostra fe. Sí. I per apuntar-se, cal apuntar-se, no? Per venir sí, per apuntar-se hi ha dues possibilitats. La més
no, diguéssim, la més habitual, perquè ara ja tots estem dins la nova tecnologia de l'internet, és anar a la plana del Bisbat, bisbatgirona.cat, sí. I trobareu una icona, que hi ha la barqueta aquella de l'any de la fe, que posa segona jornada de la família, clicar allà dins, i llavors ja hi ha un enllaç que ens porta directament a apuntar-nos. Mm-hmm. També, i llavors, qui no tingui internet, o no domini la tècnica, sí. O no li funcioni, perquè també ens podem trobar que la tècnica no funcioni, doncs seria trucar al telèfon del Bisbat, que és 972 41 27 20, i els matins doncs, també l'atendran i podrà apuntar-se per telèfon. Fins a quan es poden apuntar la gent? Perquè interessa, suposo, com més aviat millor. Com més aviat millor per les previsions, sí. Pels espais, pels grups, per si hem de desdoblar algun taller, perquè ens podem trobar que hàgim de desdoblar algun taller, i per al tema de menjar. Clar, no podem pas encarregar 300 menjars o 200 i que ens en sobri o que ens en faltin molts. Hem de tenir unes previsions. Molt bé, doncs moltes gràcies per haver vingut avui també a presentar-nos aquesta trobada i que tots mirem de participar-hi i oberta a totes les famílies a la nostra diòcesi. És el que esperem, que totes les famílies de la diòcesi que puguin, doncs, ens puguem retrobar el dia 24 de febrer. Molt bé. I a vostès, doncs, també els desitgem una bona setmana i ens tornem a trobar aquí al nostre espai de la tertúlia la setmana vinent, si Déu plau. Confessar, celebrar, viure i resar. Aquest és l'objectiu de l'any de la fe que estem vivint en aquest any 2013. Per aquest motiu, el Pontifici Consell per a la Promoció de la Nova Evangelització ha editat aquest llibre com a reflexió adreçada especialment a catequistes, teòlegs i rectors de parròquia entorn de l'any de la fe i de la nova evangelització. La comunitat dels claretians de Girona enceta enguany un recés per a tots els interessats a formar part dels GOA, és a dir, els grups per l'oració i l'amistat, que se celebrarà el dia 26 d'aquest mes de les 10 fins a la 1 del matí. L'Escola dels Germans Maristes tanca la commemoració del 125è aniversari de la seva presència a Girona amb una taula rodona amb el lema 125 anys dels Maristes a Girona. Aquest acte, al que esteu tots convidats, es farà el dimarts, dia 29, a les 7 del vespre. Els ponents seran Dolors Vidal, degana de la Facultat de Turisme, Neus Muñoz, coordinadora del Servei Obres Maristes a Catalunya, Jordi Roure, periodista del Diari de Girona, Salvador Maneu, representant de la Fundació Príncep de Girona, i Josep Lagares, gerent de l'empresa Metalquímia. El tema que tractaran és tradició versus innovació. El dia 1 de febrer, a la parròquia de Santa Maria de Palamós, s'ha organitzat una trobada per la formació sobre els continguts de la Bíblia i el seu missatge per a totes aquelles persones que vulguin endinsar-se en el coneixement bíblic. Això serà el divendres, dia 1, de 9 a 10 del vespre. Com cada any, ens arriba la festa de la Candelera, la tradicional processó de les candeles amb la benedicció i la litúrgia de les hores es farà, si Déu plau, el proper dissabte, dia 2 de febrer, a les 9 del matí, juntament amb la missa conventual que se celebrarà a la Catedral Basílica de Santa Maria Assumpta de Girona. A Castelló d'Empúries, la festa de la Candelera és la copatrona de la vila. És previst que a les 11 del matí del dissabte, després de la celebració de la missa, hi hagi un concert d'orgue amb els acompanyaments dels cants de la coral castellonina. A les 6 de la tarda es presentarà un llibre editat per diferents autors sobre la pròpia basílica, en homenatge a mossèn Narcís Costabella, traspassat ara fa un any. A les 7 de la tarda, també del dissabte, a l'església del Mercadal de Girona, se celebrarà la missa de la Candelera, on es recordarà també el Dia Mundial de la Vida Consagrada. Aquesta missa estarà presidida pel bisbe emèrit de Girona, monsenyor Carles Soler i Perdigó, i a la part de la benedicció de les candeles es farà la renovació
de la consagració dels religiosos i religioses. Bé, l'evangelista Lluc, en aquest episodi, ens presenta el començament de la predicació de Jesús. Ens explica que Jesús, després dels dies de penitència i meditació al desert, ple del poder de l'Esperit, se'n tornà a Galilea, on va començar la seva predicació. I a la sinagoga de Natzaret, fent servir paraules del profeta Isaías, fa com una presentació de la seva missió, del seu missatge. Aquest missatge de Jesús, que el trobem en els evangelis, per a mi té dos eixos principals. Un és la bona nova, la bona notícia, que ha d'arribar preferentment als pobres, als preferits de Déu. Diu Jesús, l'Esperit del Senyor m'ha enviat a portar la bona nova als pobres. I quina és aquesta bona nova, aquesta bona notícia que ha d'arribar a tothom? Ens ho explicarà moltes vegades en la seva predicació. Que Déu no és un ser llunyà i misteriós del qual els jueus no s'atrevien ni a pronunciar el nom, sinó un pare que ens estima i perdona, un pare proper, un pare que per parlar-li no cal pujar al temple de Jerusalem, un pare que ens escolta des del nostre interior. I amb els altres versets d'Isaías, que diuen proclamar als captius la llibertat, que als cecs els retorni la llum, posant llibertat als oprimits. Jesús insinua, per primer cop en l'Evangeli de Lluc, el segon eix principal del seu missatge, instaurar el regne de Déu. Però un regne que no és una estructura de poder amb manaires i súbdits, sinó un regne en el qual hi podem entrar tots comprometent-nos en la lluita contra el mal, contra el dolor humà, en totes les seves formes. Pot ser, com ens diu en l'Evangeli de Mateu, donant menjar als que tenen fam, begut als que tenen set, vestit als que no en tenen, acollint els forasters, visitant els malalts i empresonats, i també, com ens diu en el Sermó de la Muntanya, tornant bé per mal, tractant els altres com a nosaltres ens agradaria que ens tractessin, estimant fins i tot els que no ens estimen, cercant la senzillesa, no posant el cor en els diners. Un regne en el qual, com ens diuen les benaurances, els preferits són els pobres, els que s'ho passen malament, els humils, els compassius, els nets de cor, els que volen ser justos, els que treballen per la pau. Crec que en aquest evangeli d'avui ens podria servir per fer-nos dues preguntes. En la nostra vida som prou conscients d'aquest Déu proper que ens escolta i ens estima? En quin grau estem compromesos en aquest regne, en aquesta lluita contra el dolor humà en totes les seves formes? Aquesta és una pregunta molt actual. Només cal mirar al nostre voltant i en podrem trobar molt de dolor humà. Moltes persones a qui podríem ajudar, escoltar, comunicar simpatia, i també moltes entitats que treballen i amb qui podríem col·laborar. Pensem-ho.